Diu que una vegada això succeïa a Damasc, que és la capital de Síria. Pues diu que una vegada un àrab va muntar un puesto de botifarres amb ceba. Ja sabeu que els àrabs els agrada molt en els mercats, pues encenen un petit fogonet amb un parell de bocines de carbó i fan aquestes broixets, aquestes coses. I que ell tenia això, unes botifarres amb ceba, que s'estaven torrant i feien una olor que quasi alimentava. I n'hi ha un que se'n va en el costat d'aquest mercader, s'hi asseu i olorada va, olorada bé, i una altra olorada. I aquí el mercader que havia posat el puesto de botifarres en ceba li diu: me deus dos dinars, els dinars són la moneda que s'emplea allà a Síria. I aquell home diu: dos dinars per què? Jo només se'ls haurades, faltaria més que per ensumar ara me fessis pagar. I el mercader digué: no, tu has olorat, m'has rebat un poc d'olor, m'has de pagar dos dinars. Discutint, ells d'on no s'ho aclaraven i van dir: bé, anirem al jutge, a veure si on trobam un de bo i que ho aclaresti ell. Justament mirau per on, feia poc que havia arribat en aquell poble un jutge d'aquells de debò, que era savi, que era intel·ligent, no com qualque plàtan que es passatge per aquí. I li diuen el que havia passat. Ell escolta la història, les botifarres, el foc, l'olor, i en el àrab que havia estat ensumant l'oloreta que feien aquelles botifarres amb ceba li diu: tens dos dinars? Ell els atreu, els hi dona al jutge, el jutge els agafa i clinc, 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 els fa sonar de Montestaurell, d'allà on feia justici, clinc, clinc, i se mira l'àrab que havia posat el petit puesto de botifarres amb ceba i diu: els has sentit? Són dos dinars, no? Diu: però ja has cobrat. Si m'ha tingut un gos, si m'ha tingut un gat, i aquest compte ja s'ha acabat. Pagès que anava pel camp xiulant aquesta cançó. Anava més content que un gínjol, però de cop i volta s'atura i diu: llamp de Déu, tenc una melodia al cap, però no hi tenc lletra, i una melodia sense lletra és com si fos res de res. Justament se'm va donar compte de que estava passant per damunt d'un pont. Se va adreçar damunt sa barana, mira cap avall i per allà hi passava un torrentó. I què hi havia en el torrentó en el fons? Pues hi havia una granota petita i afiscosa de color verd que donava botets de pedra en pedra. El pagès se la mira i diu: vaja, quina cosa. La granota se'n dona compte que els pagesos l'estava mirant i diu: ara veuràs, faré un doble salt mortal i aquest home se quedarà estabornit. I així ho va fer, feia un sac, plat, plat, però en lloc de caure damunt la pedra, xof, va caure a l'aigua del torrentó. I el pagès: t'has mullat? Quina vareta! Diu: ja ho té. Com camina mor el riu, jo penso que era ben viu, he vist una granota o un gripau. Feia salt en els danals, que semblava una llagosta de camp, i relliscava tant com el sabó. I aquí es va posar tan content, més content que unes pasques, se'n va cap a el poble, entra dins l'hostal i diu: hostaler, posa'm un tassó de vi, que avui estic content. L'hostaler, que sabia que aquell home sempre demanava gaseosa, diu: i que hi ha d'extraordinari avui que no demanes gaseosa? I diu: és que avui he fet una cançó. I tot camina amb vora el riu, jo penso que era molt viu, vaig veure una granota on gripau. Feia salts, tenals, semblava
aquí, sosto de la dir. Oi, sí que ho és maca aquesta cançó, escolta, mira, Coca-Cola per tothom, vi, xampany, paioli, botifarra torrada, festa per tothom, venga. I clar, tots els homes que estaven jugant en el dominó se van posar molt contents i anaven cantant la cançó amb el pagès que l'havia feta. Què me'n direu? Ses mares, ses dones dels homes esperaven a casa seva preparant el sopar, perquè ja sabia que va ser jornada de treball. I quan veuen que ja se passava d'hora, de sort d'entrar els homes a ses cases, diuen als nins: nins, aneu cap a sostar, la vol anar, si el vostre benestar de pare està mirant-se de la d'allà cap a aquesta bona nit, o la vella està jugant en el dominó. Els nins se'n van cap allà, i quan arriben a la porta de l'hostal varen sentir aquell renou, aquell xivarri que hi havia allà dins. Obrin la porta i tots varen dir: volem Coca-Cola i volem cantar. I tots, els homes i els nins i l'hostaler, cantaven la cançó. De Coca-Cola, tònica Schweppes, 7-Up, els hi van donar clofolles de cacauets, dàtils, pipes, figues seques, i allà hi havia una disbauxa general. Ses mares, passada una estona de veure que ni els homes ni els nins tornaven de l'hostal, amb ses pelles en sa mà, se'n van cap a l'hostal. I que me'n direu? Quan t'obrin sa porta, senten aquell xivarri, aquell renou, aquella disbauxa, i se posen elles a cantar. Què me'n direu? A les cases havien quedat ses eres, que són aquests petits pates que hi ha davant, on hi solen ses gallines i els moixos, i ses eres amb ses gallines i els moixos estaven molt totes soles. Però sobretot, ses gallines estaven empipades, perquè diuen: i què passa amb aquesta llet? Se n'ha anat, i no mos han anat, no mos han deixat el plat d'ordi, i nosaltres tenim gana. Què fem? Revolució! Revolució! Coco, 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 coco! I se'n van anar, totes elles, cap a l'hostal. Com em direu? Arriben a l'hostal, obrin la porta, i... Ses gallines bevien Coca-Cola i tònica Schweppes. I què me'n direu? També hi havia ses vaques allà a ses cases. I ses vaques, que de cop i volta se'n donen compte que tenen ses mames que se van inflant, diuen: però què passa avui? Ja mos haurien de batret sa llet i mos rebentaran ses mames. Què fan? Revolució! Mos n'anant d'aquí. I ses vaques se'n van cap a es poble i arriben a l'hostal i entre ses vaques a l'hostal i a l'hostal una disbauxa, un xivarri, un renou. Tothom estava cantant, tothom estava content. Quedaven ses eres, i ses eres que varen fer? Fora pedres! I se'n varen anar tan bé. Però què quedaven? També quedaven ses portes, ses tanques, ses parets de pedra seca. I sabeu quin renou fan ses tanques, ses portes aquelles de fusta, quan els hi falta un poc d'oli, fan... Tots ses portes se varen llevar de mare i se'n varen anar tan bé. I com canten ses portes que vinyolen quan no hi ha oli? I allà ja només quedava serva. Serva se va trobar tota sola, perquè no hi havia vaques que la mengessin. I què fa serva? Es rebassa d'arrel i se'n va per sa ximenea. I sabeu com canta serva? No sabeu com canta serva? Doncs mireu, serva quan està rebassada canta així. I per sa ximenea, herba volant.
Nadal. Mentrestant, què passava a l'hostal? A l'hostal... Els homes bevien vi, xampany, Coca-Cola, els nins, Toni Gassuets, pastanagues, cofolles de cacauets, figuetsa, espà torrat, pa i oli... Tothom estava content, però mira el que va passar. La terra se'n va anar, se'n van anar els rius, se'n van anar tot. I justament en aquell moment hi havia la granota de la cançó que havia donat un triple salt mortal. I quan anava cara a la terra se m'adona compte que no hi havia res. I què fa ella? En l'aire pega trot el mes i arriba just davant la porta de l'hostal i sent que qualcú cantava. Tot camina en vora el riu, jo em penso que era molt viu, vaig veure una granota, un gripau. Veia salts tan alts, que semblava una llesta de camp, i la llit xiscava com el sabó. I la granota li va dir, oi, canten una cançó sobre mi, sobre... Soc famosa! I sabeu que va fer la granota? Es va començar a inflar. Un poc més, inflar-hi. Fins que va rebentar en 32.224 bocins. I què me'n direu? En l'explosió hi va haver ampolles de vi, de xampany, de Coca-Cola, de Toni Cachoeps, de Senanop, clofolles de cacauet buides, figues seques, pa torrat per terra. Allò semblava un femer. Però els homes, els nins, les dones, de cop i volta es van trobar a casa seva amb el plat de sopa al davant i se cuina la boca. I els nens deien, això, no pot haver estat un somni perquè jo he menjat cacauet i he menjat figues seques. Els pares tampoc n'acabaven d'estar segurs que era el que havia passat. Van acabar la sopa, se'n van anar a dormir, però tots amb el temor de que allò no hagués estat un somni. Què me'n direu? El dematí següent es desperten, surten al carrer i com diríeu que el van trobar en el carrer? Pues hi havia vidres per tot, clovelles de cacauet, clovelles d'avellana, figues aquestes esclafades, allò era un merder. Van fer un comitè, van comprar unes quantes graneres i tota la gent del poble va començar a granar i ho va deixar tot ben net. Ja no quedava res allà enmig del carrer. No quedava res o quedava algo? Sabeu què quedava? La cançó que feia... Tot camina en bon riu, jo em penso que era molt viu, vaig veure una granota amb un gripau. Tenia uns salts tan alts, que semblava una llagosta de cap, i la lliscava com el sabó. Com t'ho contat, ja s'ha acabat. Que tot això és mentida, és ben veritat. Us ha agradat? Menjau-lo frit. No us ha agradat? Tirau-lo dalt d'un terrat. Però no me n'aniré sense contar-vos un altre conte d'aquells primers de tots que jo contava antes de conèixer en Xesco. D'un que una vegada, això és un conte vietnamita, heu de saber que al Vietnam no hi ha elefants. I una vegada al Vietnam va arribar un circ. I la novetat que més impressionava en els vietnamites era el fet de que duguessin un elefant. A més, duien un elefant africà, que són els més grossos i els que tenen unes orelles que semblen pa amb pols. En el poble on hi havia el circ, hi havia cinc amics secs que sempre anaven plegats per tot. Si anaven a la bodega a beure vi d'aquell que fan amb arròs per allà, per aquelles terres, hi anaven els cincs plegats. Un anava davant, l'altre darrere i així. I van sentir tota l'enrenouada que hi havia en el poble perquè hi havia aquell animal tan extraordinari que ningú havia vist mai. I què me'n direu? Els cincs secs van decidir que també haurien d'anar a veure com era aquell animal del que tothom en parlava.
Riven van demanar permís per tocar-lo i un dels sets va agafar el que és la trompa de l'elefant. I va i m'amolla. Jo no sé per què diuen que això és tan gros, total. Sembla una serpota un poc grossa, però no n'hi ha per tant. N'hi havia uns altres dels cinc cecs que li havia agafat la cua. I clar, diu, ai, i això què és? Sembla més bé un cuquet. Tu dius una serp, però això no arriba a la bruixa d'un dit. Un altre s'havia aferrat a una cama i diu, jo no sé de què serà el dels dos. Tu que dius que és una serpota i aquest que diu que és un cuc, si això el que sembla és una columna de catedral, vamos. Un altre el dia agafat ben bé pel mig de la panxa i diu, el lots me sembla que anau molt errats, ni serp, ni cuc, ni columna, això sembla un globus aerostàtic. N'hi havia encara un altre que se li havia aferrat a una de ses orelles i diu el lots, ni columna, ni globus aerostàtic, ni serp, ni cuc, això el que sembla és una fulla de parra un poc grossa. I tots cinc se van posar a discutir, que no, que això és una serp, que no, que és un cuc, que no, que és una columna, que no, que és un globus. I encara deuen estar discutint si no s'han mort. A conèixer món com tan bon que és per tothom. Si no saps què fer, vine a mi també. Seran dos que no viu segons. Si no saps què fer, vine a mi també. Ja serem tres que voltem pel món. Menjarem xaguons en dona, si no res aire en el cel. I potser passem l'estona pensant quin temps deu fer ja ses voltes. Van venir els que viuen allà a les barraques, van venir els que porten guitarra i cançons, i un pastoret que guardava vaques flaques, i un enloc d'aquells que fan molts enterrons. Si no saps què fer, vine amb mi també. Serem dos que anem qui sap on. Si no saps què fer, vine amb mi també. Ja serem tres que voltem pel món. Serem quatre que voltem pel món.